Bon dia, som Opus Lei, podcast de referència. En cultura pop en català, d'èxit i de referència. Carinyo, jo ja he dit que som de referència. Da igual, que es quede gravat. De referència. Exacte, com la carrera de Yola Berrocal. Hòstia puta, què coi sou i què feu aquí? És la cultura jove. Ah, vale, veniu per lo del concurs, no? Sí, Pues espera, em trec els auriculars. Mira, em presento, soc en Marc, un dels dos integrants d'Opus Lei, i avui us explicaré què és aquest programa cochambroso. En Carlos no ha pogut venir, però sorprenentment estic jo sola a casa seva, o sigui que us explicaré una miqueta fer un recorregut pel que és Opus Lei, no? Som a que guardi els auriculars. Esteu passant pel passeig per on passen tots els nostres convidats, o sigui que esteu veient una part d'Opus Lei que generalment no es veu. I bueno, bàsicament aquesta nostra sessió de gravació, com veieu, està pates arriba perquè bàsicament ja acaba de gravar un episodi. Però bàsicament aquest és el famós sofà on fem el nostre programa i aquí és on s'asseuen tots els nostres convidats. Però bueno, bàsicament, què és Opus Lei en general? Pues Opus Lei va començar sent un noticiari de notícies que ens agradaven a nosaltres. Que si aquesta famosa s'ha barallat amb aquesta altra, que si tal persona ha tret una cançó. Bàsicament Opus Lei es parla de tot, però de tot el que ens interessa a nosaltres. Es parla de música, es parla de literatura i es parla de moltíssimes altres coses. De fet, ja ho veureu, pròximament es venen coses molt xules referent a aquests temes, a poc. Espera, que aquí hi ha millor llum. Bueno, però estic a contra llum, no? Doncs llavors em poso l'altra banda, que les ulleres de son queden molt bé. Pues bueno, bàsicament el que nosaltres intentem fer amb Opus Lei quan portem un convidat és intentar crear una conversa, una xerradeta entre amigues, no? De coses que els hi toquen a ells però que també ens toquen a nosaltres, no? Com per exemple va ser el cas de la Jessica Puya, els seus referents. El cas de la Glòria, el folclore, la música. O per exemple el cas d'Ofèlia Dracs, el drac català, no? Pues un munt de coses que ens toquen i que ens agraden a nosaltres. I bàsicament el que intentem fer és crear una comunitat entre nosaltres i el convidat, que bàsicament és el que fa que acabem sent ditxaratxeres, no? I des d'això. Bàsicament, generalment, és comentar notícies des d'un prisma desvergonyit, no? I, bueno, pues això. Que com va el podcast després de que vam fitxar per TV3? Doncs molt bé, mira, hem fet un salt qualitatiu. Tant en imatge, com en vídeo i, sobretot, en visualitzacions. Exacte, ara hem passat de 20 a 50. Va, Marc, hem de practicar perquè som un podcast de Som Jana, ¿vale? Hem d'assajar. Sí. Vinga, va. Bona tarda, què opines de les lavatives? Carlos, no em penso posar a parlar de lavatives. Som un podcast de Som Jana, Marc. Has d'intentar. Carlos, no em penso posar a parlar de lavatives. Hem d'entrar a Som Jana, hem de parlar d'aquestes coses. Que si hem pogut monetitzar-lo? Clar que sí. O sigui, estar en una cadena pública implica que aquesta merda que tu fas a casa teva ara ha de ser una merda amb glitter. I és el que estem fent nosaltres. Un programa seriós. És una merda, però amb glitter. Carlos, vas fer el que et vaig dir? Què de tot? Vas penjar el post de l'últim capítol o no? No. Una puta cosa et vaig demanar que fessis. Una. I la fas malament. Això no és serio. No em miris així, tio. És que sempre estem igual. Tio, et vaig dir que una cosa, tu edites i jo contacto amb els convidats. Jo parteixo la cara parlant amb putos managers perquè ara no em corresponguis amb la feina. Que si ara li dediquem més temps a preparar els programes? Sí, abans li dedicàvem els 5 minuts abans de començar, ara li dediquem els 15 d'abans. Sí, ens ho diuen pel carrer. A mi em paren pel carrer i em diuen és una que et prepares el d'esto. Jo vaig a la fruiteria, em sento una miqueta Núria Feliu perquè la gent em diu que bé que ho fas, nena, que bé que ho fas. No, és com l'editat, no. Què has fet, Carlos? No ho mires, no cal, no cal. Està penjat, ja està. Està penjat, sí, però clar. Carlos, per què hi ha un vídeo de Yola Berrocal parlant amb un astròlogo? Se'ns va parar el mòbil, ja ho saps. Tio, és que no és tan difícil borrar memòria del mòbil, tio. Tens 30.000 fotos de la Julieta. No, és que un sou públic comporta una gran responsabilitat. Ja no podem dir les coses de la babalà i dir el que vulguem, saps? En plan, el primer que ens rota pel cap. No, ara s'han de preparar les coses i fer les coses com Déu mana. Una cosa, Marc. Digues. Quan fa que no ens parlen des de Som Jana? Tu te'n recordes quan van cobrar? Sí? Pues, quantes setmanes abans. Marc. No ho sé, si vols dir-ho de contacte, si torneu... No vaig a tornar a parlar del meu ex. Si vols arribar a algun lloc, com va dir la Iena, No vaig a passar per has de passar per casa. No vull. Hi havia una col·laboració amb Som Jana
que pensaven que anava a ser més llarga, que seria d'una temporada, que al final només era d'un episodi, que resulta que ara tampoc ens estan contestant. 470 views, amb 38 likes. Això no t'ho fa ni una tabarra de les que tenen poques views, vale? I m'estàs ara mateix dient que una exclusiva mundial en directe i ninguna contestació, ni una proposta, ni res. És que 470, 38 likes, la proporció? No vull parlar. I ara què se suposa que estàs fent? Perquè hauries d'estar preparant el post. Vaig a fer un fil de Twitter. Claro, perquè comença la famosa Twitter Mercató, no? Sí, mira, te'l vaig a llegir. M'han despedit de Somjana per compartir per Twitter que defenso els drets humans. Treballava en Somjana, avui ja no. El motiu? El meu perfil de Twitter, la defensa del valencià del col·lectiu LGBTIQA+, drets humans, no volen ficar-se en política. Hashtag jo parle val, hashtag drets humans, hashtag ale no ho. Sí, clar, només et falta dir que per les teves aparicions t'han robat el cotxe 2 cops. Bé, nosaltres som del poble, no?, una miqueta, i com que nosaltres, tot i haver triomfat i haver arribat a lo més amunt que pensàvem que podríem arribar, nosaltres no oblidem les nostres arrels. I per això, com que en el fons som molt resolutives, molt horitzontals i molt autogestionades, em pots dir més adjectius d'aquests de Barcelona moderna? Que és que no me'n surten. Cultura, taller d'autocures, horitzontalitzar afectes... Ja he dit horitzontal. Una cosa, no penso... Afroditisme, Una cosa, tot i que abolir la monogàmia... que haguem sigut un podcast de Somjana, no et faré aquí el recitamiento del primer capítol de la defensa d'Afrodita. Vale? I bueno, pues això. I per tant hem decidit tornar als orígens i deixar tot aquest món, que no és perquè ens hagin fet ghosting, ni molt menys, però hem decidit tornar als orígens. Aquest sofà molt grosso per vosaltres. Vale, tia, aquí hem de parlar-li. Vale, Pica a estos. Joder, tio, torna a començar l'àudio. Hola, una cosa, ens podries fer un favor, sisplau? És que mira, per una promo... Aquí, o sigui, superocupada i un estic més dur, bolo rere bolo, una feinada, una mà d'oficina, és que no surto d'oficina, tia. És que no em treu de... Ah, espera un moment, que em truca el Cristian. Vale, espera un moment, Ui. Que hi diguem... Què? Els Opus Slay? No. O sigui, mira, aquesta gent són uns pesats. O sigui, ja prou. O sigui, m'entrevisten. Més d'una hora d'entrevista, no em paguen res, em venen a veure tot arreu, que és que cada bolo estan allà davant, que canten les meves cançons i fan unes pesades, que no puc cantar jo. O sigui, digue'ls que, bueno, la veritat és que no. No, que m'és igual que estrenin temporada. Que estrenin el que vulguin, jo no vull saber res, són uns pesats. O sigui, aquestes mariques ja m'estan... No. Cristian, no, és que m'és igual, és que em sap greu, però és que no poses l'E ni poses l'Ai, ni Sly, ni Guy, ni Tutuguai. Prou, s'ha acabat. No em vull saber res. Bloqueja'ls ja. Mira, als de l'Opus Slay, dos fagots malvats, sin preguntes. O sigui, jo vaig ser la primera convidada del podcast de la temporada passada. I hi va haver uns capítols que només es parlava de l'Ofèlia. O sigui, era la persona més mencionada al podcast després de l'Aramis Fuster. De cop un dia es deixa de parlar de l'Ofèlia no apareix més, continuem parlant dels seus sàlvams i de les seves merdes, però a mi ni cas. Això sí, escriurem als DMs perquè els hi faci promo, perquè els voti a la Corpo, perquè els torni a votar a la Corpo. Això tot el que vulguis. I ara em demanen que els hi faci un vídeo per no... Mira, és que entre poc i massa, a veure, és que ja has abusat de la confiança d'un, això. Joder amb les putes fagotes malicioses plastes aquestes que se passen tot el dia parlant de que si la Chanel s'ha tirat un peto, s'ha tornat a la flopera, o si encara hi ha d'anar, i després encara es queixen que a Someva, no sé què, no sé quantos. Carinyos, prefereixo que Someva donguin diners a la Barta Roca perquè se vagi a Austràlia, que se mengi un cocodrilo, abans que aquesta gent.